molt contents, ja es veu dins, ja s'escolta dins del vestuari. Havíem treballat molt bé tota la setmana, estàvem els dos al capdavant de la classificació, seguim ampliant la distància. Tots els partits són molt importants perquè com més punts aconseguim ara de renta, més punts tindrem al play-off, però sí que ens havíem conjugat una mica, que aquest era una mica el partit per fotre un cop de puny sobre la taula. Jo crec que l'equip ha treballat molt bé, havíem treballat molt bé tota la setmana per plantejar-los un partit que ells no s'esperessin. Jo crec que ho han fet molt bé i jo crec que hem sigut bastant superiors. Sabem de la qualitat d'Aleix, un autèntic jugadoràs. Ells no havien arribat a porteria, amb tota la primera part no han xutat a porta, més que el gol de falta de Siste. Ens hem ficat el mono de treball, hem batat superràpid i hem seguit atacant, hem seguit fent el nostre joc, i a la segona part jo crec que hem sigut sent superiors. Ells sí que han arribat una mica més a la segona part, que és una cosa que jo crec que tenim que corregir, però jo crec que la victòria és merescuda.